En representació de Foment del Treball, té la paraula en Salvador Guillermo. Com que són 4 minuts, si us sembla bé, faig directament des d'aquí i guanyem una mica de temps. Molt bé. Vinga, ja està aquí davant. Molt bé. En aquest sentit, jo crec iniciar les meves paraules amb la introducció que fa el president quan parla de Barcelona, una ciutat viva, internacional, rica en matisos i diversitat, que mira cap al futur mentre es canvia el present. És a dir, estem davant d'una ciutat amb una ambició, una ciutat que vol liderar uns elements essencials en el conjunt d'Europa i una ciutat que fa de la creativitat i de les noves activitats una referència, alhora que també té una capacitat emprenedora que del tot podem estar ben orgullosos. Per tant, que sigui aquesta primera cita en la qual inicia el president la seva introducció a la memòria, la referència que hem de tindre tots del paper que té, fa i desplega Barcelona com a referència, com a far d'enveja, si voleu, però com a un far de referència per a altres indrets arreu del món. La segona referència és que hem de fer també els matisos, perquè quan fem la memòria de la ciutat de Barcelona. Però és que la ciutat de Barcelona no és Barcelona, perquè el fet metropolità aplega molt més àmbits. Inclús podríem dir que l'àrea metropolitana de Barcelona ja queda petita respecte del que és el fet metropolità. Hi ha, per exemple, gent que està al Pla Estratègic Metropolità de Barcelona que parlen fins i tot d'assolir com a element de referència el tema de la regió primera, que agafa un conjunt de comarques com vostès coneixen. Dir que tot això es fa dintre d'un context que és una defensa del diàleg social en el que apostem pel consens, que no pel dissens. És a dir, a vegades les forces polítiques fan, diguéssim, de la diferència la seva senyal. Nosaltres, afortunadament, entenem que la millor forma de poder ajudar a la nostra ciutat, al nostre país, és fer una feina de l'ordre en el que posem l'accent, no en el que ens diferencia, sinó en aquella cosa que podem trobar amb sentit comú. I, per tant, és una de les característiques que despleguem tant a nivell espanyol, català o en el cas de la ciutat de Barcelona. I després, com no, hi ha dos elements que s'han esmentat abans, que és tot el tema de la problemàtica del dret a l'habitatge o del tema de la situació de les dones al mercat de treball a la ciutat de Barcelona, que em sembla que l'únic que posen és que des del mateix CETES es posa en valor temes que no defugim, sinó que el volem entomar, parlar i donar la nostra visió sobre aquests mateixos. Jo crec que en aquest sentit hi ha una referència també que parla de la mobilitat quan es diuen que al voltant del 60% de la mobilitat té origen o destí a Barcelona ciutat. Per tant, no podem oblidar, quan fem, per exemple, el Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat de Barcelona, que per un cantó expulsem pels majors preus dels habitatges cap a ciutats properes a Barcelona, perquè el centre sempre ha sigut molt més car en termes generals, i aleshores li vulguem posar fronteres perquè no puguin o per dificultar l'entrada o sortida a la ciutat. No podem, si em permeten, torturar o castigar amb la nostra gent a Rodalies i després castigar o torturar no permetent-li fer ús a vegades del vehicle com a alternativa, entre d'altres. Això no vol dir que no hem de fer la feina d'impulsar el transport públic, però que hem de fer un transport públic de qualitat. En l'àmbit de les aportacions que vostès tenen a la part final de la memòria, podem veure que Foment de Treball fa un conjunt de referències en el que jo voldria destacar dos d'elles, pel temps que disposem. La primera, la importància de la productivitat. Per això la Junta Directiva de Foment, el mes de setembre, va donar, diguéssim, un senyal per promoure un pla per la productivitat i la competitivitat. Hem vist tots com l'economia, i el degà ho ha fet molt extensament, l'economia espanyola creix molt respecte dels països europeus, que els pobres estan ben tocats. Però el que creix és gràcies a l'augment dels factors, gràcies a l'augment de l'ocupació.
perquè la productivitat no creix i si no creix la productivitat fa difícil que millorem la renda per càpita mitjana i fa difícil que augmentin els salaris reals. Per tant, la base és mirar d'augmentar la productivitat. Sense productivitat és totalment impossible millorar i avançar en aquest àmbit de millora de la qualitat de vida del conjunt dels ciutadans. Per tant, és aquest l'element en el que vosaltres posem l'accent i que iniciem la nostra participació en el tema de l'aportació que fem per escrit. I finalment jo volia destacar també a vegades que dintre d'aquest augment que tots ens vanagloriem, perquè ja és la tercera, multiplicat per 3 el que té a la mitja la Unió Europea, juga un paper molt important al sector turístic i li hem de donar el valor que té, perquè després de la pandèmia pot haver-hi canvis de fluxes, perquè ningú té garantit allò que deia un financer, els rendiments passats no garanteixen els rendiments futurs. I quan hi ha un canvi tan significatiu d'aquests, el que cal prendre nota és que pot ser que en aquesta situació, sent una referència en el sector turístic, pateixis una desviació cap a altres indrets que puguin aprofitar aquells moments per atreure un turisme que no el tenien abans. I tot el contrari, el que hem fet és millorar, augmentar. Òbviament tenen alguns elements d'externalitats sobre els quals en determinats àmbits i concrets es dona una externalitat bastant potent que cal redreçar i promoure el turisme sostenible que, per cert, Foment va signar amb el conjunt de la Generalitat de Catalunya i de molts altres agents per promoure aquest tipus de turisme. Moltes gràcies.